per davant en els propers anys, que són, en primer lloc, evidentment, l'adaptació al canvi climàtic, la diversificació econòmica, la gestió del paisatge, deixar-me que et diga a tau, la capacitat de creure que el país pot prendre iniciatives innovadores com a aquesta, que també meten en valor aquello que ha estat aquest treball que tots els que ens han precedit al llarg dels anys han anat mantenint en el nostre territori. Avui veig que, com sabeu, hi ha un projecte pilot que ha entorn de 2 milions d'euros de pressupost provinents de l'Estat per crear un ramat, Ovin i Crabrum, en el municipi de Vilamós, amb diversos objectius. Un d'ells de recuperar el paisatge, els peixos que ja són perduts, de treballar en evitar aquells huecs de sisena generació que més enllà de cremar les muntanyes hi ha el risc també que cremen en els entorns del poble, i també explorar la mètode en valor de producte agroalimentari, en aquest cas també la carn d'ovint, d'ovella, de l'ADR també amb tecnologies punteres metent en valor la innovació en un sector com el sector agroalimentari. Per tant, hagués un projecte que encaixa perfectament amb els objectius que el Govern d'Aran treballa, a massa com sabeu, el projecte de gestió forestal o l'impuls de la innovació i de la retenció de talent jovent en país. Jo vull agrair especialment a la Fundació Biodiversitat que apostiga per a aquest tipus de projectes que meten en valor el territori, a l'IRTA, al Ministeri i a tots els estaments que han fet possible que la Val d'Aran recebi aquest ajut, que és el que ens ha de permetre que, com diríem amb la directora, quan aquest projecte se barre, sigui perquè ja s'ha replicat i ja ha començat a funcionar també en 10 llocs, que aquest també és un dels objectius. Per part meva, res més, agrair a tots i saludo també el diputat en congrés, que no l'havia saludat en els inicis. Passaria la paraula a Josep Usall, que és el director general de l'IRTA. Força gràcies. Moltes gràcies, síndica. Bon dia a tothom, a totes i tots, companys de la taula, autoritats que avui ens acompanyeu. Des de l'IRTA estem molt contents d'estar avui aquí i poder liderar aquest projecte. L'IRTA, pels que no coneixeu, som una empresa pública, una empresa que depèn del Departament d'Acció Climàtica, Alimentació i Agenda Rural, i que es va constituir l'any 85 per una llei del Parlament. És a dir, som dels pocs, l'únic centre de recerca que tenim una llei pròpia del Parlament. I el Parlament, en el seu moment, quan va crear aquest institut de recerca en forma d'empresa pública, ens va dir que havíem d'estar al costat del sector, al costat de la població, al costat de la societat, i que la recerca que havíem de fer havia de ser el que li diem una recerca orientada, una recerca per resoldre els reptes que tenia el nostre país, els reptes que tenia el nostre sector. I això és el que hem fet en aquests quasi 40 anys de la nostra història, entendre quina és aquesta necessitat, estar al costat del sector per escoltar les seves necessitats, veure quins són els reptes que són molt diferents a cada territori i a partir d'aquí poder generar aquest coneixement. En el cas de la Vall d'Aran, després d'haver discutit amb algun dels socis que esteu avui aquí, vam veure que una de les necessitats era treballar per equilibrar aquest espai, que és un espai fràgil, un espai complex, on volem conviure diferents realitats, volem conviure una part econòmica, una part agrícola, una part ramadera, una part de paisatge, una part de mantenir els boscos, una part de turisme, i després d'aquesta discussió d'aquests reptes, amb el Consell d'Aran i amb altres companys que ens acompanyen en aquest projecte, vam definir el que ha acabat sent avui aquest projecte. Llavors vam anar a la Fundació Biodiversitat, vam presentar la proposta, la Fundación ve bien este proyecto y queremos agradecerle en nombre del IRTA, también de todos nuestros socios, que ese proyecto fuera bien evaluado. Per què? Perquè entenem que el projecte va resoldre algun, com he dit,
dels reptes que té. És veritat que ara estem al principi, a vegades el paper, com diuen, ho aguanta tot, és fàcil de dir, resoldrem aquests problemes, d'aquí 2 anys espero que ens puguem tornar a trobar aquí i veure si tot aquest projecte que hem presentat realment ha complert les seves expectatives. Que sapigueu que des de l'IRTA hi posarem tot el nostre entusiasme, els nostres investigadors i investigadores han fet un gran esforç per poder treballar amb aquesta temàtica, una temàtica que, com us podeu imaginar, no és tan fàcil, perquè no és, en aquest cas, tindre un ramat i produir molta llet o molta llana, sinó que el que volem és un espai de reequilibri. Per tant, és un projecte diferent i una de les avantatges o de les gràcies d'aquest projecte és que el fi no és en si mateix tindre el ramat, sinó com això s'expandeix i com impacta tot el territori. I això també us ho dic, volem que sigui un model per a altres territoris, per a altres projectes, per a altres espais on aquest model pugui funcionar. Per tant, entenem que aquest projecte pot ser un punt d'inici de que esperem pugui ajudar també a altres territoris a expandir també aquestes tecnologies que després ens explicaran exactament en què consisteixen. Per tant, moltes gràcies a tothom i m'agradaria passar la paraula a un altre dels protagonistes d'aquest projecte, que és l'alcalde de Vilamòs, el poble que s'ha prestat a fer aquest experiment, perquè al final és un experiment, s'estan arriscant molt, perquè és el primer amb aquestes característiques i per tant esperem no defraudar a l'alcalde i a la gent del seu municipi. Moltes gràcies, alcalde. Ben, bon dia a tutti. No vau agrair textualment a cada un, sinó que vull agrair a tutti els que ets així, que heu mostrat interès per a aquesta iniciativa que heu començat a treballar conjuntament amb d'Auti Estaments. I també vull una menció especial a tots els que ens estan seguint en streaming, que acro mostra també l'interès que hi ha per part de la societat aranesa, no aranesa, envers d'aquest projecte. Com diria, avui és un dia important en Vilamòs, poder explicar el perquè d'aquest projecte, que se pugui entendre que cal en la societat. El missatge que volem transmetre, pensi que avui vagi a ser reforçat, era la idea que volem plasmar en aquest territori, va ser una idea de futur i que de ben segur, quan hagin acabat aquests 2 anys de projecte, se veurà reflexat de manera molt positiva. Jo penso que és una aposta complexa, però també ambiciosa. I penso que és una qüestió de sentiment, de creure aquestes causes. I per a creure que cau per ciutar, ens acabem de creure és que hem precisament en llocs de responsabilitat. Jo vull explicar, si avui també, com neix la idea d'aquest projecte. Paco, segur que sempre en varà, això sigue en aquesta major de Vilamòs, en l'any 21, aquests processos que tots temps en temps des misses. I jo havia neguit en aquest alabeig que era si jamais heu vingut en Vilamòs, com arturam, com hem en aquest poble no se mos creme. I a raïs d'això, en aquesta conversa que érem en el procés, jo sé que era idea de poder crear un ramat comunitari, ja dir, treballar, ja que no hem iniciativa privada, que és el que volaríem, però almenys, en cas concret de Vilamòs, parli d'una solució a un risc que avui és molt potencial i que amb aquest projecte també pretenem apraiar. Como sabéis, como muchos de los que estáis aquí y otros para los que no, ya os lo digo, yo tengo 2 cosas que me gustan mucho. Una que es mi municipio, el territorio del Valle de Arán, y otra mi hobby, mi pasión por las ovejas. Con lo cual, qué mejor manera de poder plasmar en un proyecto de estas características las 2 cosas que más me gustan. Yo creo que eso es una satisfacción personal mía muy importante y que espero que salga de la mejor manera posible. Quiero también dejar claro que la idea del rebaño no es dividir 1,9 millones de euros que nos han otorgado desde la Fundación para la compra de 250 cabezas de ovejas y cabras, como alguna mente privilegiada que se han dedicado a esparcir por la sociedad aranesa y que me gusta que además hoy estén en esta sala. Yo creo que saldrán con una realidad, al menos tendrán la información para poder tener más clara la idea de futuro
que tenemos desde el gobierno del ayuntamiento y también del consejo y todos los consorciados en este proyecto. Y esto irá un poco más allá y quiero citar textualmente en qué se basa esto. Recuperar y trabajar en la gestión del paisaje y los prados de siega que tanto les costó mantener a nuestros padres y abuelos también nos tiene que servir como manual de instrucciones para fomentar el proyecto en otros municipios de nuestras características. Diversificación de la economía a través de la innovación con collares GPS no testados en pequeños remugantes. Dar valor a un producto como puede ser la producción de carne de cordero de proximidad. Dignificar un oficio en peligro de extinción como es el de pastor y adaptarlo, muy importante, al siglo XXI. Dar un valor añadido a sus funciones del rebaño, que serán reducir el riesgo de incendios, buen gestor forestal, mejorar la biodiversidad en los ecosistemas, permitirá aprovechar cada gota de lluvia que caiga en el suelo, muy importante, conservación de la naturaleza, el silvopastoreo para potenciar los forrajes que nos aporta la tierra, dinamización de la economía local, entre muchas otras que se verán también reflejadas. Y ya para acabar, no me quiero extender mucho, yo creo que tenemos que sentir lo que hacemos, como he dicho al principio, hacerlo de corazón y por eso potenciamos ideas innovadoras de futuro y bien maduradas. También quiero agradecer al IRTA, a la Fundación Biodiversidad y a todos los que colaboran en este proyecto, que será una manera de impulsar y sobre todo, como he dicho, tener un manual que pueda plasmarse en otros municipios. I ara, per acabar, també li passi la paraula al senyor Paco Boya, secretari general en repte demogràfic. Gràcies. Bon dia a tots i a totes. Saludar també a les autoritats que ens acompanyen, a les persones que són en la taula i a tots els que ets així, que heu vengut presencialment, que ets molt nombrós i que demostra també l'interès per a aquest projecte i els que et segueixen a través de l'streaming. Vull un agraïment també molt especial. Elena, quiero agradecerte de corazón que estés hoy aquí. Elena Pita era directora de la Fundación Biodiversidad. Has hecho un viaje largo, ¿verdad? Para un tiempo cortito, porque mañana te vuelves a marchar, pero para nosotros es muy importante que estés hoy aquí y que la Fundación Biodiversidad, que es una herramienta tan importante y tan potente del Ministerio de Transición Ecológica, entienda bien esta realidad del Pirineo, que muchas veces solo se conoce pues, por la parte más turística, ¿verdad? Pero que se conoce poco en su otra dimensión, que es la de la gestión de una realidad humana, de una realidad social y también de un entorno natural muy potente, muy importante y que tiene un peso muy específico en la vida cotidiana de las personas. Ara deu aproximadament, no sabe, 60 o 70 anys, Arturo, que hi ha aquí ho m'et diria, perquè ja qualque temps me deixèc un llibre que hi com una espècie de guia de l'agricultura aranesa en els anys 20 i els anys 30. Érem en Comunitat de Catalunya, en aquest moment envièc un tècnic que heu de passar por a peu, un viatge molt long, d'arribar a Val d'Aran, i és un estudi molt pormenoritzat de la nostra cabana ganadera, dels nostres prats, de les qualitats que avui el nostre territori de produir aliments, i avui agricultura també que pogués modernitzar-se. Han passat molts anys, han passat moltes causes des d'Alavets. Aquest llibre, jo no sabia si la Fundació ha pensat, però recomanaria que se pogués llegir perquè és un llibre força interessant, no rebrem el nom de tècnica, però realment és un llibre força interessant. També és veritat que en aquest moment a Val d'Aran devia haver una cabana de 40 o 50.000 huelles. En aquest moment en queden tot just 3.000 caps i possiblement les causes van a tau, que és el que està passant també en la resta de l'Estat, la ganaderia extensiva a enormes dificultats de sobreviure, per raons diverses que ara no hi entraran perquè tampoc hi ha moment, seria un debat més complex.
Per tant, hem de cercar noves maneres, noves formes formes innovadores, d'aquera ramaderia extensiva, seguís que presenta en el nostre territori, seguís que presenta de la mà de ramaders que continuen estant una figura imprescindible en el nostre país, que cal protegir-les, cal ajudar-les, cal potenciar-les en la mesura que se pugui. Pensi que en aquella línia també s'hi treballa, però això no ha d'excluir la possibilitat d'haver d'altres fórmules innovadores que ens permeten tornar als ramats comunitaris. El rebaño comunitario ya existía, Elena, no es una cosa que se invente ahora, ya de otra manera, ¿no? Pero todas las casas de los pueblos del Valle de Arán tenían a veces muchas, pero a veces unas pocas ovejas y unas pocas cabras, y había un pastor comunitario que las llevaba al monte y que hacían el pastoreo de todo el entorno del pueblo, y que por tanto cumplían esa función que ha explicado muy bien el alcalde y que de alguna manera permite y permitía mantener un paisaje que es privilegiado y que tiene un enorme encanto, ¿no? Hoy en día el paisaje lo perdemos. Tenemos un problema con el crecimiento forestal que también no gestionamos, porque las dificultades de diverso tipo y otras cuestiones han hecho que la madera haya perdido el valor, y ahora nos encontramos en la necesidad vital, no solo aquí, sino yo creo que en todo el Estado, de buscar fórmulas que nos permitan reconciliar esa ganadería extensiva, esas actividades tradicionales, con un tiempo que también nos está demostrando que posiblemente no estamos haciendo las cosas bien, porque nuestro principal problema es que hemos afectado con la actividad productiva el clima, y eso pone, en fin, aunque las palabras suenen gruesas, en peligro la propia existencia de nuestra especie, ¿no? Por tanto, a partir de aquí, para mí es un honor, hoy estoy emocionado de estar aquí en esta sala, en esta casa, que también ha sido la mía, y poder contribuir a tejer también una serie de complicidades que son muy importantes y que yo creo que también dan interés a este proyecto, porque aquí hay un cruce de participaciones. Por supuesto, el IRTA, que es parte importantísima de este proyecto, y les agradezco también la implicación. No está Rosa Cubel, pero quiero también dedicarle un saludo a ella, aunque está en Marruecos, porque ha sido quien ha puesto también máximo interés. Pero luego está el CETIC asturiano, que el CETIC es un centro de investigación que está en un pueblecito de 200 habitantes en Asturias, que se dedica a hacer tecnología aplicada al medio rural, que va a participar en todo el proceso tecnológico y que se explicará a continuación en la mesa técnica, pero quiero acordarme de ellos porque van a tener un papel importantísimo, y creo que esa experiencia de intercambio de pastoreo con una zona como Asturias, que tiene también grandes carnívoros, pues nos va a aportar también conocimiento y nuevas formas de hacer, no? Bé, en tot cas, diré-vos que vostè ha estat un gran defensor de la innovació i del bisogno d'innovar contínuament en el nostre territori. En un país afortunat perquè avui un turisme molt potent, però sense dubte els biels diguen no cau jamais tots els huevos en la mateixa cistalla, no? Doncs aquesta és una expressió que ens serveix també per entendre perfectament per què cal innovar, per què cal també quan innovam aguardar endarrer, aguardar que s'hagi en temps de lleu no propers, però en tot cas els nostres abuelos sabien, entenien perfectament com s'hauria de maneig de paisatge, maneig de país. Doncs aquest projecte, precisament, el gran interès que hi ha aquest, perquè vam aprendre d'això que s'hagi antes, d'aquest coneixement, d'aquesta experiència, i vam assumar tecnologia, i vam assumar ciència, ens va permetre, digueu, demoram que sí, que sigui a tau, avui un projecte que sigui replicable dempués en molts altres territoris que se troben exactament amb el mateix problema. Ha desapareixut la ramaderia i han de besoin
que aquesta palanca, aquesta airina, que era ramaderia extensiva, les ajuda a controlar entur, a estar més resilients davant dels incendis i també a haver productes de primera qualitat, de quilòmetre zero, com serà el car d'aquest bestiar, aquestes huelles de craves que hi haurà en Vilamòs. Vull felicitar molt especialment l'alcalde, perquè és un alcalde valent, que ha volut una aposta innovadora, difícil, que està demostrant amb la seva gestió en Vilamòs. Per tant, gràcies, Oriol, perquè hem de veure persones com tu que arrisquen, que experimenten, que esquen innovació, perquè d'auti se'n podran aprofitar d'en pis. Moltíssimes gràcies. I ara, si vos sembla, vam a deixar pas a la taula tècnica, a Elena també, que participas y que nos expliquéis con todo el detalle lo que significa este proyecto. Gracias. D'acord, doncs bon dia a tothom. Arrencaré jo. Jo em dic Antoni Dalmau, soc investigador de l'IRTA, del programa de benestar animal, i soc el coordinador d'aquest projecte. Per tant, la primera part de la intervenció la faré jo i us faré una mica el marc tècnic de què va aquest projecte i després us passaré a presentar els meus companys. En aquesta taula hi havia d'haver-hi també un representant del Centre Tècnic Forestal de Catalunya, però ens ha trucat aquest matí, estava malalt i no podia estar present, per tant la part del centre l'explicaré jo dins de la meva intervenció. És en Marc d'avui que es trobava malament. Bé, el primer que us volia explicar-vos és una mica el títol aquest tan estrany que tenim aquí, que és l'acrònim del projecte, que és LobbyWEC.dat. Perquè si entenem LobbyWEC.dat entendrem una mica quins són els grans eixos a través dels quals es mou aquest projecte. LobbyWEC.dat al final ve de la paraula obvi, obvi és obvi, permeteu-me el xist, l'acudit. Obvi ve de petits remugants, és a dir, podríem haver posat Obi Capri, però seria massa llarg, però al final l'element central d'aquest projecte serà un ramat de petits remugants. I per tant, la primera paraula havia de ser l'ovi, per centrar la qüestió. Qui serà l'element central del projecte? Serà un ramat d'oví. Aquest ramat d'oví serà el que farà tota la feina? No, ja veureu que no, d'acord? Però és el primer element a tenir en consideració, l'ovi. WEC. WEC és foc en aranès. I està en aranès perquè això es fa a Vilamòs i es fa a la Vall d'Aran i crèiem que havíem de reforçar la idea que estàvem aquí, al territori. I està WEC perquè és un dels factors que ens ha de posar en alerta. Si fem aquest projecte és perquè un dels grans reptes que tenim és intentar que tot aquest entorn que tenim, tot aquest paisatge que tenim no se'ns perdi un dia per un incendi. I per tant és bo que dins de l'acrònim del projecte hi hagi aquest WEC. Després hi ha una part molt petita que és molt important en aquest acrònim, que és el punt. Aquest punt és molt important. Per què? Perquè és el punt de quan m'escriviu un mail i és el .es, el .com, el .org, el .eu, el punt el que sigui. El que ens diu és digitalització, el que ens diu és noves tecnologies. El que ens diu és aquest és un projecte en què hem d'intentar introduir aquestes noves tecnologies, aquests nous coneixements en una agricultura, una ramaderia de muntanya, una ramaderia extensiva. I per això hi ha un punt. I l'últim és el DAT. I el DAT és fonamental. Per què? Perquè el que volem són dades. El que volem són dades. Vilamòs és un pilot, és un lloc que hem aconseguit trobar, i aquí reforço la idea de gràcies
Gràcies, Oriol, per permetre'ns fer això a Vilamós, perquè pringaràs, Oriol, i ho saps, que pringaràs, perquè hauràs d'ajudar-nos molt en aquest projecte, perquè hauràs de treballar molt amb nosaltres en aquest projecte, i servirà, i ha de servir, perquè altres persones que vinguin darrere, que tinguin problemàtiques similars, puguin trobar solucions que ara no tenim. I aquest és el gran objectiu, hem de trobar solucions que ara no hi són. I ho hem de fer amb dades científiques. I permeteu-me que agafi el dat per explicar-vos quin és el consorci d'aquest projecte, perquè aquest projecte està format per 6 associacions, dels quals 4 són centres tecnològics, centres científics. Cada dia repassava el quadre de recursos humans, hi ha 50 persones associades a aquest projecte, 50 serveis moldejats en el coneixement científic, en diferents branques del coneixement científic, amb diferents coneixements, amb diferents backgrounds, amb diferents idees, 50 serveis treballant en comunitat, en xarxa, per abordar un problema que no és fàcil, que és el que us plantegem en el LobbyWeb.dat. Per tant, és un projecte ambiciós, és un projecte en el que hi tenim molta gent. Quins són aquests centres tecnològics? Primer és l'IRTA, que és el coordinador, Institut de Recerca i Tecnologia Agroalimentàries. Dins de l'IRTA hi tenim diferents serveis, hi tenim diferents programes de treball. Tenim, per exemple, la gent d'indústries alimentàries, que ens ajudaran en un dels eixos que us explicaré més endavant. Tindrem la gent del grup, el programa de sostenibilitat. Tenim el programa de remugants, que també ens ajudaran molt en un dels eixos importants, i tenim el de benestar animal, que és on estic jo. Tenim el departament de jurídic d'IRTA, que s'haurà d'involucrar en aquest projecte, perquè hi ha reptes que són a nivell legal per poder tirar endavant aquest projecte. I tenim el departament de comunicació, perquè volem explicar-vos què fem. Volem implicar-vos en això, volem que sapigueu com va el projecte, amb totes les coses que vagin bé i les que no vagin bé, on ens n'entrebanquem i com ens n'en sortim o com no. Volem fer una comunicació molt activa en aquest projecte perquè és un tema important, en el que hem de ser capaços com a societat tots d'implicar-nos-hi, d'entendre quina és la situació que tenim i com la podem resoldre o com podem intentar resoldre-la. Després tenim també el Centre de Ciència i Tecnologia Forestal de Catalunya, el CTFC. En el CTFC tenim 2 grups de treball, un que treballa amb el Marta Uy, que treballa en temes de silvopastoral, i l'Eduard Busquets, que treballa més en temes de modelització d'incendis i de treballs forestals. Tenim també, ho hem dit abans, els nostres companys estudiants, que no poden ser aquí tampoc per una qüestió de distàncies, que és la Fundació CETIC, Centro Tecnológico de la Informació i la Comunicació, que ens ajudaran molt en el segon eix del projecte que us explicaré més endavant. I tenim el CREDA, el Centre de Recerca en Economia i Desenvolupament Agroalimentari, que aquí sí que tenim el Xema, que el tinc allà a la punta de la taula, que ens explicarà una mica quin és el seu paper en aquest projecte. 4 centres tecnològics, més 2 administracions, l'Ajuntament de Vilamós i el Consell General d'Aran. Aquests són els socis del projecte de LobbyWeb.dat. LobbyWeb.dat què vol fer? Vol intentar treballar un problema que tenim que no és únic de Vilamós, no és únic de la Vall d'Aran, i és que estem perdent la gent que ens estava gestionant el paisatge. El paisatge aquest no neix així, pam, no. Això és el fruit d'una interacció de molts i molts i molts anys de l'ésser humà amb aquest entorn. L'ésser humà directament i amb els seus ramats. I aquests gestors del paisatge els estem perdent, estan marxant. I estem marxant per què? Perquè no se senten valorats, perquè no se senten ben pagats i perquè no tenen una bona vida. Els fills, els nets dels nostres antics pastors no volen fer aquestes feines. No volen fer, jo no vull ser esclau d'un ramat, jo no vull que em consideren un ser inferior perquè soc pagès o perquè soc ramader. Jo vull el meu temps d'oci, jo vull els meus caps de setmana, jo vull gaudir de la vida que tinc. I per tant, abandono l'activitat. I si abandono l'activitat no hi ha ramats, i si no hi ha ramats, la natura progressa al seu ritme. I què fa la natura? Doncs allà on hi havia pastures, doncs ara hi posarem matolls i després hi posaré un bosc. I d'aquí un temps no passa res, perquè la natura funciona així, el bosc es cremarà i tornarem a començar, però és que nosaltres no volem que es cremi.
perquè si se'ns crema perdem el nostre paisatge, perdrem el nostre Pirineu, no serà una altra cosa. I us ho dic, que 20 zones que s'han cremat. Llavors no podem deixar que això passi. I perquè això no passi, què hem de fer? Hem de revertir aquesta situació i hem d'anar enrere i hem d'intentar recuperar aquests gestors del paisatge. I com ho podem fer? Doncs ObiWec ho planteja des de diferents punts de vista. Primer, veureu allà que hi ha diversos punts, intentaré explicar els diversos punts, els diversos eixos que té aquest projecte. Ho intentem atacar un eix que li hem dit l'eix animal, que és la part principal. Doncs anem a provar de posar un ramat a Vilamòs com a pilot. Un ramat de què? D'ovelles i de cabres. Això sembla molt senzill, però ho hem de fer de forma científica. Per què? Perquè hem de deixar un llibre, hem de deixar una guia, hem de deixar alguna cosa pel que vingui després, perquè pugui abordar aquesta... Vaig a posar un ramat que com que no hi ha activitat privada, doncs que depengui d'un ajuntament, i dir-li a l'Ajuntament de no sé quantos, vols fer un ramat? Mira, aquest és la guia, comença pel punt 1, punt 2, punt 3, punt 4, punt 5. Llavors, què has de tenir en compte quan has de posar un ramat d'ovelles? Quin ramat has de posar? Quin tipus d'animals posaràs? Per exemple, aquí a la Vall d'Aran, el primer que s'ha de considerar, hi ha algun tipus de genètica local? Li podem donar valor a aquesta genètica local? Llavors, unes coses que hem fet en aquest eix primers, i tenim una raça d'ovella que és l'aranesa, que està en regressió. Doncs anem a tastar aquesta raça aranesa i anem a confrontar-la contra una raça com la ripollesa que té una millor salut. Doncs anem a veure quins inputs, quines coses bones ens dona l'aranesa i quines coses bones ens dona la ripollesa, i anem a veure com podem fer un manual d'estil per valoritzar una mica millor aquesta aranesa. Què necessitem perquè això funcioni d'una forma clara? Doncs el més ràpid és que els animals facin carn, doncs comencem fent carn. Som capaços de fer llet també? Dius, sí, doncs posem cabres de llet. Però com han de funcionar aquestes cabres? Quan han de donar llet? Quin tipus de cabres han de posar? On han de menjar? Com hem de controlar aquestes cabres? Tot això entra dins del primer eix. I tot això ho faran els meus companys de remugants. Els ajudarem també a la resta de l'equip, però principalment ho faran els meus companys de remugants. Hi ha un segon gran eix, que és el de tecnologia. Us ho he dit abans, és a dir, no ens podem plantejar voler tenir un pastor al Pirineu com el teníem fa 80 anys. Per què? Perquè no és atractiu. No vull viure esclavitzat pel meu ramat. Per tant, hem de buscar maneres que això sigui més atractiu i que sigui més fàcil pels futurs pastors, pels futurs ramaders, tenir aquests ramats. I aquí és on ens entren les noves tecnologies. Collars GPS, per exemple, en aquest ramat hi provarem 4 tipus de collars diferents, de 4 empreses diferents. Uns seran només de geolocalització, els altres seran de vellats virtuals. És a dir, com des d'una aplicació els hi pots dir a un grup d'animals on vols que pasturin, on vols que hi siguin. Però per fer això necessitem realment saber com podem entrenar aquests animals en un entorn com aquest, podem saber quin grau de bona o boníssima cobertura necessitem per poder treballar d'aquesta manera. Necessitem saber una altra cosa, perquè tu quan vas a buscar collars i dius a l'empresa que ven aquests collars de vellat virtual et diuen no, un collar per animal. Dius, bueno, un collar per animal resulta que val més el collar que l'animal. Per tant, una de les coses que hem d'aconseguir amb aquest d'allò és veure, vale, sí, tu dius un collar per animal, anem a veure quants collars realment necessitem. I això no és fàcil, i de fet, en aquest eix hi tindrem un doctorant, una persona que farà el doctorat dirigit en aquesta direcció, de dir, anem a veure com puc gestionar aquests collars de manera que siguin el més eficients possibles i en faci el mínims possibles. En comprarem molts, no per tots els animals del ramat, però en comprarem molts. Però la nostra idea és, si al cap d'uns mesos, d'un any, aconseguim veure que dels molts collars que tenim en podem prescindir un 30 o un 40%, què podem fer? Doncs fem una segona fase del pilot. Anem a veure si podem posar aquests collars a un altre ramat de la Vall d'Aran, per començar a entrenar altres animals amb el mateix sistema. Per fer què? Per fer un pilot de dir, hosti, això pot funcionar a futur? Tu pots tenir al final un pool de collars gran que sigui comunitari, que serveixi per anar entrenant els ramats i que després aquests ramats es quedin només amb un percentatge petit d'aquests collars amb els animals ja entrenats? Som capaços de fer això? Doncs aquest és un dels objectius de l'eix 2.
En l'eix 2 hi ha un gran paper del CETIC, d'aquests companys d'Astúries. Per què? Perquè ells tenen experiència amb ramats comunals, no com el que plantegem aquí, que és de propietat pública de l'Ajuntament, però sí d'agafar petits ramats de diferents ramaders, juntar-los i fer que aquests ramats en el seu conjunt treballin en zones concretes i facin de desbrossadores biològiques. Tenen molta experiència, tenen certa experiència en aquest camp. I per tant, aprofitarem també aquesta experiència que ens dona aquests companys d'Astúries i a més, aquests companys d'Astúries han fet allà a Somiedo una cosa que ells diuen el gemelo virtual, que el volem fer també aquí a la Vall d'Aran, el volem fer aquí a la zona almenys a la zona de Vilamós. Què és aquest bessó virtual? Aquest bessó virtual és una cosa tan senzilla com portar la muntanya al mòbil. És a dir, que tu puguis veure amb un aplicatiu, amb un mòbil, amb una tablet, etc., exactament on han treballat els ramats i quin és l'efecte que han tingut sobre el territori aquest ramat, com han gestionat les zones arbustives a zones convertint en noves pastures, i allà hi pots posar diferents capes, quin percentatge de CO2 han sigut capaços de retenir, com ha influït això en la biodiversitat, com ha influït això en les plantes, etc. És a dir, fer un bessó virtual del que tenim a muntanya en dues direccions. En una direcció de comunicar amb el consumidor, amb el turista, amb la societat en general, de dir, mira, aquí podràs veure amb una aplicació exactament el que està passant a la muntanya que estàs caminant, només amb un codi QR. I entendràs per què aquesta pastura és com és, i és perquè fa 3 mesos aquí va haver-hi un ramat d'ovelles, un ramat de cabres que han permès que avui aquí siguis tenint una zona de pastura. I després per la pròpia administració, perquè a l'hora de poder valorar amb ajuts, etc., com estan treballant els ramats, doncs aquestes eines cada cop seran més útils i es podran fer servir de forma més seguida. Aquest és el gran ítem del bloc 2, que és el de tecnologies. Anem al bloc 3. El bloc 3 és persones. I el bloc 3 persones és segurament el més important de tots. El bloc 3 persones té, tots els eixos tenen diferents activitats, llavors tenim una activitat que mira cap al present i al passat. I quan diem que mira cap al present i al passat és perquè un dels objectius del projecte és recuperar pràctiques que s'estaven fent aquí a la Vall d'Aran i que s'estan perdent, perquè aquesta gent està abandonant aquestes pràctiques, és el que comentaves del llibre, no? És recuperar tot aquest coneixement, d'acord, i ser capaços de digerir-lo bé, d'acord, i fer-lo servir. És a dir, tota aquesta gent de la Vall d'Aran que està abandonant l'activitat o que va abandonar aquests avis que ja no fan ramaderia, els hem de recuperar, els hem d'entrevistar, els hem de preguntar i hem de recuperar tota aquesta informació. Com es feien servir els prats d'Arai, quan es feien quemes, com es feien, de quina manera, quan... Tot això s'ha de recuperar. Per què? Perquè és coneixement bàsic que ha ajudat a mantenir aquest paisatge i que no podem perdre. Per tant, el primer bloc va molt en la direcció d'anar en aquest passat. Aquesta informació com s'aprofitarà? Doncs el segon bloc. El segon bloc és formació. Formació de pastors. Un dels agents que no està dins del projecte però que ens ajudaran al projecte perquè estaran allà subcontractats i ajudant-nos des del primer dia és l'Escola de Pastors i Pastores de Catalunya. I aquesta Escola de Pastors i Pastores de Catalunya en què s'implicarà és en ajudar-nos a convertir Vilamós en una zona de test de formació per pastors. És a dir, fem una zona que ja aquí tenim tecnologia, ja aquí tenim un ramat municipal completament diferent de la resta, ja que tenim molta informació que ens donaran els altres eixos que us explicaré després, aprofitem això per formar els pastors del futur. Amb un concepte molt clar, nosaltres el que pretenem és que hi hagi una mica més de permeabilitat des de l'urbà al rural. És a dir, la permeabilitat del rural a l'urbà ha sigut sempre enorme. Al final, el meu fill se'n va estudiar a Lleida, a la carrera no sé quants, i ja no torna. Vale, collonut. No és un gran problema, això ha passat en totes les feines. El meu pare era lampista. I jo no vaig voler ser lampista. Jo vaig voler ser veterinari. Però tenia un aprenent que era lampista i que el seu pare era professor de literatura a la universitat, que no volia ser professor de literatura, volia ser lampista. És natural, és una llei natural
de que els fills no vulguin fer el que fan els pares. No passa res. El problema és que en la ramaderia això és un drama. I és una cosa natural. És natural que els fills no vulguin fer el que volen fer els pares, o inclús que els pares no vulguin que els fills facin les feines que fan els pares. Llavors, el que hem d'intentar és que el sistema sigui més permeable, perquè segur que hi ha gent a Barcelona que ha nascut en un entorn en què no ha vist una cabra en sa vida, però que vocacionalment serien grans pastors. I que tindrien moltes ganes de ser grans pastors. I que són un percentatge, no us diré tots els pastors del Pirineu, però és un percentatge dels grans pastors que tindrem en el futur al Pirineu haurien de venir d'aquestes zones urbanes, perquè són gent que vindran amb vocació. Però, clar, aquests no tenen els coneixements ancestrals. Aquests no tenen en qui enganxar-se. Per tant, per incorporar aquesta gent que necessitem? Necessitem zones on poder-los incorporar amb molt bona formació. Explicar-los molt bé què es feia aquí, com es feia aquí i com ho poden fer. I que ho vegin viable. I el que més important, amb les tecnologies que us deia abans, que s'hi guanyin la vida i que tinguin una vida digna i que tinguin prestigi social. Prestigi social, dignitat i que t'hi guanyis la vida. Són les tres coses. Hem d'aconseguir aquestes tres coses. I amb formació, amb una bona formació, és fonamental. Dins de persones també l'objectiu és aprofitar els pocs ramaders que ens queden a la Vall d'Aran i engrescar-los una mica. Llavors hi haurà un programa d'intercanvi entre Somiedo, entre Astúries i la Vall d'Aran. De tal manera que 5 dies, en algun moment del projecte, direm, a veure, recol·lectem, algú vol anar a veure Somiedo, entendre com funcionen, com gestionen a Somiedo aquests ramats comunals, com ajunten els ramats, com fan servir vallats perimetrals per assegurar-se que no tenen atacs de llop, com gestionen a nivell sanitari aquests ramats que s'han d'ajuntar, etc. Anem i coneixem-los. Anem 5 dies i coneixem-los i que ens ho expliquin. I al mateix temps, pels de Somiedo, farem el mateix. Diu, tu, a la Vall d'Aran tenen altres problemes, tenen altres situacions. Anem i us coneixeu. Això és fonamental, per mi també és una de les tasques molt importants. Per què? Perquè jo vinc d'un programa europeu que es diu Better Training Safer Food, en què ho fem amb els veterinaris, en els que juntem veterinaris de diferents països i els tenim allà una setmana i sí, els hi fotem molts de rotllos de com funciona el benestar, que és el benestar animal, no sé què, no sé quantes, però el més important és el que passa durant els menjars, durant els dinars, durant els coffees, perquè veuen que tenen problemes comuns. Veuen que el mateix problema que està tenint la persona d'Espanya l'està tenint el mateix a Àustria o el mateix a Suècia i que la manera d'abordar-los a vegades són diferents i s'ajuden els uns als altres a poder donar-hi una resposta. I és important fomentar aquesta interconnexió entre diferents agents. Per tant, a l'eix 3, persones, és això, passat, formació i intentar que ho intercanviem una mica més d'experiències entre ramaders de la Vall d'Aran i ramaders d'Astúries. 4. L'eix 4 és producte. Els xais no es pagaran per si sols. Aquest ramat no es pagarà només a nivell de quanta carn fan o quanta llet fan. No ho aconseguirem. Però sí que hem d'aconseguir que es paguin el màxim percentatge possible del cost que tindran aquests animals. I per fer això tenim un primer bloc en el qual segurament el Xema parlarà una miqueta, en el qual la primera part intervé el Xema, que és què necessita la Vall d'Aran perquè això funcioni? Anem a parlar amb agents claus de la Vall d'Aran de què necessita d'aquest ramat, o d'aquest tipus de ramat, o d'aquest tipus de ramaderia, per ajudar, per fer de força tractora. Per exemple, també parlant amb la restauració. Escolteu-me, vosaltres teniu públic aquí, teniu turista. Diu, què necessitem perquè el turista valori aquest producte, pagui per aquest producte i entengui el valor que té aquest producte? Com ho podem connectar, això? Com podem connectar la restauració de la vall amb aquests ramats que estan fent de gestors d'aquest paisatge? Com ho podem fer, això? I això és tota una part social que entra dins d'aquest bloc 4. I després, quan aquesta part social estigui feta, vindran els meus companys d'indústries i faran la part més tecnològica, dir, va, què podem fer amb aquesta carn? La fem madurar i fem algun producte, algun embotit, alguna cosa, o la fem crua, o com la cuinem, etc. És a dir, faran un estudi tant de llet com de carn dels productes que surten d'aquests animals. No pel ramat de Vilamós, sinó també com a guia de com es pot donar valor a un producte, el dia de demà la persona no sé quantos del lloc no sé quantos d'Espanya que tingui el mateix problema i que vulgui iniciar el procés de la mateixa manera.
Aquest és el 4.1. 4.2, que estem aquí en l'eix 4 de producte, i és més global. És evident que el consum de carn de xai ha caigut i està caient. No consumim carn en aquest país i els necessitem. I a més Espanya és un país que per la vegetació que té, per l'entorn que té, necessita del petit remugant. I això ho hem d'entendre, necessitem el petit remugant i el necessitarem cada cop més. Per tant, hem d'intentar connectar aquest petit remugant amb el consumidor i donar-li vies per promoure no la carn que trobarem a Vilamós en aquest cas, sinó la carn de petits remugants, en general. Llavors, quines estratègies podem fer per potenciar aquesta carn de petits remugants? Dins d'aquest bloc, per exemple, tenim previst, que es farà, estava previst fer-ho el primer any, però segurament ho farem el segon any, fer una fira internacional de consum de carn de petits remugants. En quin sentit? Escolteu-me, si tu em mires el mapa mundial, hi ha països com Mongòlia, països com Kuwait, països com Turquia, països com Grècia, Finlàndia, països com Nova Zelanda, Austràlia, que tenen un gran consum de carn de xai. I a més el consumeixen en formes molt diferents de com ho consumim nosaltres. Jo vaig estar 10 dies a Turquia, no fa massa, vaig menjar xai tots els dies, i tots els dies de forma diferent. I tots els dies espectacular. Llavors, per què no... I això ho hem de fomentar o entra dins del projecte pel segon any. Bueno, fem una fira aquí. Per què no fem venir cuiners de Mongòlia? Que no cal que siguin de Mongòlia, potser n'hi ha de Barcelona que fan cuina de Mongòlia. Fem-los pujar aquí dalt i que ens expliquin com es pot fer el xai d'una altra manera. O com ho fan a Kuwait, o com ho fan a Nova Zelanda, o quins plats podem trobar a Turquia, que ja us dic que no us en cansareu de plats fets amb xai a Turquia de formes molt diferents. Anem a obrir la ment i a veure quin tipus, i potser el dia de demà ens quedem amb algun d'aquests plats o el reconvertim a la forma aranesa. Anem a obrir camps de treball de formes, que el xai no sigui o faig la cuixa o faig les costelles a la brasa. Anem més enllà, siguem capaços d'anar més enllà d'això. Llavors aquest també és un altre gran bloc d'aquest nivell 4, d'aquest eix 4. Eix 5, importantíssim, és territori, és terreno. Llavors en l'eix 5 hi ha diverses subactivitats, en l'eix 5 el paper fonamental, hi ha dos grups que tindran un paper fonamental, un és el Centre Tècnic Forestal de Catalunya, l'altre és els meus companys de sostenibilitat de l'IRTA, i aquí el que hem d'intentar és, primer, quin és el resultat que té sobre el territori tenir aquests ramats? Ho podem quantificar, això? Podem quantificar-ho a nivell de risc d'incendis? Podem quantificar-ho a nivell de qualitat de sol? Podem quantificar-ho a nivell de, per exemple, l'activitat 5.1 serà tan senzill com veure com creix l'herba en les zones que farem a tipus d'avesa. Hi haurà una part del bosc que el convertirem en tipus d'avesa perquè els animals puguin menjar-hi. Com creix l'herba a la zona de tipus d'avesa, com està el sotabosc allà on hi hagi arbres, com recreix les herbes a les zones en les que només siguin pastures, quin és el segrestament que tenim de carboni i de nitrogen en aquestes àrees. Hi ha tota una part que serà aquesta. L'altra, que seran més els meus companys de sostenibilitat, anàlisis de cicle de vida. Els anàlisis de cicle de vida estan molt normalitzats, hi ha una ISO que et diu, mira, anàlisi de cicle de vida has de fer servir aquests indicadors, són entre 12 i 20 indicadors, per saber si un sistema és sostenible o no és sostenible. Doncs bé, no hi ha cap indicador de quin és el paper d'un ramat a nivell de reduir el risc d'incendis o de fomentar biodiversitat, no existeixen. I si no existeixen, en una anàlisi de cicle de vida no es compten, i si no es compten no dones valor a la feina que estan fent aquests ramats. Per tant, una de les coses que ha de fer o que volen fer els meus companys de sostenibilitat és crear, generar aquests nous indicadors. Uns nous indicadors que no serviran per aquí a Vilamós, no, que serviran per a tot arreu, tothom que faci una anàlisi de cicle de vida, que aquestes condicions tingui en compte, pugui tenir en compte el paper que té sobre el territori, aquest ramat a l'hora de fomentar biodiversitat, a l'hora de fomentar... És que ara estic pensant que m'he oblidat una cosa. Fomentar biodiversitat i fomentar el manteniment d'aquest territori. Tiro enrere un moment a la 4 que m'he deixat la 4.3, que per mi és molt important. És que tot és important, se'n sento, però el projecte no sé si s'ha notat, però a mi m'encanta.
El 4.3. El 4.3 és tan senzill com, tindrem unes cabres, tenim unes cabres que han de fer llet, però i com traiem aquesta llet? Doncs intentarem posar una munyidora mòbil que serveixi per a aquestes cabres i que serveixi com mam per si algú altre vol posar unes cabres i vol fer servir aquesta munyidora mòbil. D'acord? Perquè al final una munyidora mòbil només per 30 cabres ens quedarà en desús moltes hores. Però la idea és, ostres, per què no aconseguim que altres ramaders a la Vall d'Aran posin cabres, facin servir aquesta munyidora mòbil i compte, i fem formatges. Tindrem tot un equip d'indústries alimentàries que estarà dissenyat i pensat, Indústries i el CREDA, dissenyat i pensat per dir quin és el formatge de la Vall d'Aran. Anem a fer un formatge de la Vall d'Aran, amb llet de la Vall d'Aran. Ja n'hi ha formatges, però no està amb llet de la Vall d'Aran. Anem a fer un formatge amb llet de la Vall d'Aran. Com ha de ser aquest formatge? I com el farem? I amb quines cabres? Amb quins animals? Doncs això, per això us deia que era important. Amb això ho farem en el 4.3. D'acord? Anem a donar-li sortida a aquest producte. Torno al 5, d'acord? L'anàlisi del cicle de vida i biodiversitat. No sé quant temps porto. Ja vaig acabant. Vaig a l'eix 6. L'eix 6 és un eix fonamental, per què? Perquè és el legal. És el legal. El que vingui darrere nostre no es pot trobar els problemes que ens estem trobant nosaltres per tirar endavant un ramat municipal. Clar, al final dius que tu quan fas un ramat extensiu el primer que et demana és aquests animals on pasturaran? Dius, ostres, és que encara no tinc la zona de pastura perquè la generaran ells, la zona de pastura. Llavors, entro en un cercle viciós, no sé on fotre'ls, per tant no tinc les parcel·les, per tant no sé com donar d'alta. Escolta'm, quin és l'objectiu? L'objectiu és generar noves zones de pastura allí on abans hi havia zones de pastures i que ara no hi són. I a més és una titularitat pública. Per tant, la part jurídica, si cal, ha d'acabar a final de projecte dient legisladors, necessitem una legislació concreta perquè abordi per aquest tipus d'usos i per aquest tipus de ramats una legislació que permeti que el que vingui després no es trobi els entrebancs que ens estem trobant amb l'Oriol, que tingui una guia molt més senzilla i molt més fàcil per tirar endavant. Per tant, la part jurídica. Després us he dit ja l'eix 8, que és el de comunicació, que intentarem comunicar-vos tot el que puguem, farem molta o intentarem fer agafar moltes imatges, molts vídeos i anar-vos explicant en blogs, amb totes maneres, com ens anem desenvolupant el projecte. És un projecte molt comprimit en molt poc temps, per tant, de contingut en tindrem segur de forma molt seguida. Per tant, volem comunicar-vos i implicar-vos. I el 9 és coordinació, que és el que em toca a mi, i aquí ja no cal explicar gaire més. Per tant, només agrair-vos que avui estigueu aquí, agrair-vos els que esteu en streaming l'interès en aquest projecte. Us ho dic que és una primera pedra. Agradecer a Fundación Biodiversidad que hayan financiado este proyecto. Es un proyecto al final que entra dentro del plan de resiliencia y transformación de España, financiado por los fondos Next Generation de la Unión Europea. Y además yo creo que hemos tenido mucha suerte porque aquí se han juntado es el momentum, ¿no? Se han juntado tres cosas que eran muy importantes. Nos cuadra el proyecto con la visión de Fundación, nos cuadra el proyecto con los fondos Next Generation y nos cuadra el proyecto con un loco, que es Uriol, que nos dijo hacerlo en Vilamós. Porque tenemos un sitio donde hacer el test, tenemos un sitio donde testarlo y vamos a intentar hacer todo lo mejor. Ya os digo, son muchas mentes pensantes, vamos a intentar hacerlo lo mejor posible. Es un proyecto ambicioso, no es un proyecto solo. Fundación tiene varios proyectos y algunos son primos hermanos porque van en una línea muy parecida, ¿de acuerdo? I hem de ser capaços de tirar endavant això perquè és que això ho perdrem. I no ho podem perdre això. I si ho perdrem és una responsabilitat nostra. I per tant hem d'intentar posar tots aquests eixos a treballar en la mateixa direcció per recuperar els gestors d'aquest paisatge, perquè si perdem el paisatge ho perdem tot. Moltes gràcies. Molt bé, Toni. Aquesta tarda tindràs agulletes de la presentació, segur.
Donc, és un senyal de reprene el discurs de Toni aquí on l'ha deixat. Avui és veritat que presentam el projecte, però jo penso que en part sí que hi ha un inici, però aquest projecte també hi ha conclusió. Hi ha conclusió, per un costat, hi ha idea que portem treballant des de l'airau d'innovació, de que volem diversificar l'economia a través de la innovació. I això passa per juntar dues idees a dos nivells diferents. Per un costat, començar a treballar amb aquesta idea des de baix de tot. I des de baix de tot, en aquest projecte, seria amb la idea més d'acrò d'agarrar i tallar la rominguera. Quin paper això? I després, des d'un nivell força superior d'entitats com poden estar centres de recerca, centres d'innovació, que treballen a nivell estatal però també internacional. I a la vegada, una idea seria treballar de baix a alt i l'altra idea seria de alt a baix. A la vegada, aquestes dues idees arriben un moment en qual és molt difícil connectar. Arriba un moment que de baix a alt s'atrapa amb una immensitat de món que és inabarcable. I per l'altre costat, aquesta idea de treballar en un centre tecnològic a viatges s'atrapa de, i això com baixam al territori, com atrapam aquest territori. A la vegada, aquesta idea de diversificació econòmica a través de la innovació ens permet de nexe entre aquestes dues realitats. El de baix a alt, que seria una causa superterritorial, el de nau en baix. A la vegada, cream com una pista d'aterrissatge que projectes d'aquest estil puguen aterrar en el nostre territori, perquè avui el territori premanit a crear les condicions adients perquè aquests projectes aterrissen, que Fundació Biodiversitat pugui financiar un projecte a Vall d'Aran, que l'IRTA, el Centre Estètic d'Astúries o CREDA, institucions d'aquest estil, puguen anar un projecte a Vall d'Aran. És un treball previ. He ensenyat en la meva intervenció curta, he ensenyat la idea d'aquest eix que ha explicat Toni, de quina manera se reflecteixen en el nostre territori. Era junt que ha parlat de ramat. Avui un territori on en aquest cas hi ha oportunitat perquè estan perdent paulatinament ramats, sí que ha parlat d'ovint, però de tutis autis ramaders també, de quing, de bovint, de cabres. Així ho hem una oportunitat, hi ha un repte. En segon eix, que és tecnològic, podem aterrar un projecte d'aquest estil perquè portam anys treballant amb una infraestructura en dar precisament als nostres ramaders i ramaderes aquesta eina de digitalització, l'Aldora. Si no l'haguéssim, aquest projecte seria més difícil aterrar al nostre territori o començaríem més endarrer. I aquí ho veiem ja una infraestructura, un coneixement local que ajuda a aquest territori i que li dà impuls i que li dà valor. Després, hi ha persones que han aquest coneixement en tecnològic, però no són que en tecnològic. També hi ha un patrimoni, en aquest cas actual, però també que és resultat de molts anys endarrer, un coneixement del nostre territori, com a soñar el paisatge, com a treballar el bosc, com a servir. I a viatge, hem l'objectiu de crear oportunitats d'aquestes persones. El projecte també va de crear oportunitats. Hem 6 entitats de nivell estatal, hem més de 50 persones, com ha dit Toni, però aquest projecte també crea oportunitats d'aquella gent que vulgui treballar en aquest sector des del punt de vista actual, és a dir, no dedicant 14 hores al dia en un ramat com és quantiant, sinó des del punt de vista actual, és a dir, d'am tecnologia, d'am, diguéssim, desconnexió, d'am naues airines, pugui agarrar aquesta oportunitat i treballar-la. I hem gent disposada en el nostre territori que ara mateix se sentís frustrada perquè hi ha formació, hi ha vocació, en son territori que hi ha un oest, no hi ha oportunitats. A la vegada, aquest projecte també va de crear oportunitats d'aquestes persones, que ja hi són i que dia a dia van a treballar en un lloc que no volerien. En nivell 4, producte. Avui en dia és molt complicat trapar, dieu molt complicat, se la cerques, la trapes, consumir car d'anyers de la Vall d'Aran. O el que és pitjor, dieu estan consumint car d'anyers de la Vall d'Aran sense saber que són de la Vall d'Aran. Que això encara és pitjor, perquè hi ha un producte
que no se li està de valor, que se perd, i que aquest valor impacte no sonque en un prets en una economia, sinó en una dignificació, en una realitat. Quan vam de viatge, vam, no sé, a Escòcia o Tabelloc, ens campam en a carta el que estan menjant ells realment d'aquest territori, no? Amb aquest projecte hi ha idea que hagués valor. No és un cacró, sinó que dieu amb un QR pots saber on ha estat aquest animal. Dieu per a tarda i dius, escolta, el que m'he menjat va haver on ell. Paper que just soen consumint aquest tipus de producte. Després, hem ereixit que hi ha de paisatge. Hem un paisatge que és el resultat de treball de moltíssimes generacions al darrer. I a causa, dieu, més emocional cuidar aquest paisatge, però és que si no el cuidam desapareix. Nosaltres també, perquè diem, nosaltres vivim de turisme. No vivim de turisme, vivim de la natura, vivim de paisatge, perquè la gent ven aquí a consumir acro. A la vegada, estem treballant també amb el tema del plan de cremes, que també hi ha un valor i ajut a aquest treball de gestió forestal amb el qual ens hi vam relacionar. En aquest cas, parlam de altre tipus de gestió forestal, però entre elles s'han de connectar i s'han de vincular. Hi ha treball, hi ha coneixement que implica així en a Val d'Aran en aquests eix, que hi ha 5. I després hi el tema legal. Així les nostres administracions són administracions petites, administracions que era major pou el tema legal, econòmic i financer. Com treballem en aquelles parcel·les des quals no sabem qui és el titular, ell és propietat privada, és impossible atrapar de qui ell, perquè dieu ja no hi és, o dieu la persona que n'és titular és conscient que la finca és suya. Tots aquests reptes legals, també t'ha d'alta el ramat, mos costa, ara s'obedent en primera persona la faena que implica dar de nauta i l'explotació ramadera. Si jo un mes en mi hagués encarregat la redacció d'un projecte en un aeroport en l'Anna de l'Est, segurament l'haurien així de la taula. Ara mateix no hem l'explotació d'alta. Com pot estar? Aquesta dificultat és una realitat que s'ha de transmetre, perquè si no, no s'entén. El coneixement que porta el darrere. I després, diguéssim, ensenyau el que va tot el cercle, que és l'estudi socioeconòmic d'això. És a dir, vam crear aquest projecte que ha catut, de vera manera ha catut, persones, paisatge, economia, oportunitats, coneixement, se'm deixi veure un segur que també hi ha, i vam metre-lo per escrit, que hi ha paper també fundamental de creda de les altres entitats, és a dir, sostenibilitat econòmica i ambiental. És el que és per a tele, cada dia. Doncs realment que ell acrò emetre-lo per escrit i amb números. I també el projecte hagués un punt superinteressant que no hem sunque un, no hem l'Ajuntament de Vilamós, no hem el Consell. Primer hem CIES, l'Ajuntament de Vilamós, el Consell General d'Aran, l'IRTA, el Centre Tecnològic Forestal de Catalunya, la Fundació CETIC d'Astúries, el Centre Tecnològic Forestal de Catalunya. 6 entitats que treballaran conjuntes, perquè després d'aquest projecte ben finançat per la Fundació Biodiversitat, on hi ha un pialer de gent que està treballant el mateix. Hi haurà l'oportunitat, per exemple, d'anar a Somiedo i veure com treballen ells. Acrò, tendim multiviatges a acampar-nos en Melic, si gestem de d'hora, vedem causes naues, era la millor manera d'aprendre. I al final, és el que la majoria de gent de la Val d'Aran ha fet. Per una raó o per l'altra, arriba un moment en qual hem de marxar. Vedem un i després volem tornar, doncs intentar revertir aquest coneixement en territori, ensenyar aquesta línia, ensenyar aquesta visió de projecte des del punt de vista de la Val d'Aran i del Consell General d'Aran. Gràcies. Ara li passi la paraula al senyor de Creda. A pesar de que no sea 100% entusiasta como Tony, estamos al menos tan 100% involucrados en el proyecto como cualquier otro centro de investigación. Creda,
IRTA es gran desconocido, Creda somos pequeñitos, estamos en Castelldefels, ahí cerca de la playa, tomando el sol, pasando el rato. Somos un centro de investigación, una fundación, y nuestro patronato está formado básicamente por dos entidades, que es la Universidad Politécnica y el IRTA. Así que como somos un poco la rama socioeconómica un poco del IRTA. Si yo tuviese que definir más o menos tres características que tenemos como centro y que se va a entender un poco nuestro papel aquí dentro del proyecto es, uno, no tenemos financiación pública, a pesar de ser públicos, eso ya nos tenemos que buscar la vida. Dos, tratamos de ser muy rigurosos en las cosas que hacemos. Y tres, somos muy humildes, en el sentido de que si nosotros queremos resolver problemas, la economía no es suficiente. Y nosotros tenemos que ayudar a los demás a dar una visión más en esos problemas. Y ese es el papel un poco de este proyecto. Es decir, que nosotros, hay muchos proyectos técnicos que tratamos de resolver un reto. Aquí hay un reto. Y se va a proponer una especie de prueba piloto. Es decir, ponemos en el valle, tenemos que cambiar el refrán, ya no va a ser conejillos de Indias, sino ser ovejillas de Vilamós. Más o menos es un poco la idea que nosotros pretendemos cambiar, al menos dentro de lo que es el valle, ¿no? Que cambiemos ese refrán porque hemos tenido éxito y hemos ido adelante. Entonces, nuestro concepto es que el reto es un reto multidisciplinar y nosotros simplemente aportamos algo más. Pero también somos conscientes que el proyecto, y bueno, ahí dejamos ser tan humildes, no sería igual si no tuviese en cuenta el impacto socioeconómico que va a tener esa actividad. Y muchos proyectos adolecen de ese impacto. Entonces hacemos grandes cosas, los investigadores hacen grandes cosas, pero son inviables. Y la gente tiene que vivir, por mucho que preservemos el territorio, pero la gente también tiene que vivir preservando el territorio, etc. Y ese es un poco nuestro papel aquí. Y nuestro papel yo lo definiría más o menos en tres ejes, teniendo en cuenta un poco la presentación que ha hecho Tony. La primera es personas, y lo pongo como primero, y entonces ahí nosotros metemos dos conceptos que están muy de moda, pero que realmente los vamos a aplicar, y es el tema de la co-creación. Es decir, esto no es un experimento que hagamos los investigadores para decir qué buenos somos, o lo aplicamos aquí y ya está, y os diseminamos, os comunicamos y os damos, sino que es bilateral. Es decir, desde el momento uno, desde el mes uno, bueno, ya llevamos 2 meses de retraso, pero desde el momento uno, lo primero que tenemos que organizar es un grupo de trabajo, un grupo de la sociedad. O sea, vamos a crear un grupo de gente que directo o indirectamente va a estar involucrada con el proyecto. El rebaño es público, las instituciones son públicas, pero igual hay tiendas que se van a beneficiar, restaurantes que van a beneficiar, la población se va a beneficiar por saber. Pongo un ejemplo, el Port Negre de Mallorca, que lo conocéis por la sobrasada, la gente lo quiere. Y viven, son urbanitas y viven en Mallorca, lo quieren. No lo han visto en la vida un cerdo negro cuando van a tal, pero quieren saber que están ahí. ¿Vale? Ese valor que tiene para el territorio es importante. Entonces las personas son importantes. O sea, la idea es crear ese grupo de trabajo, digamos, con los agentes locales, públicos y privados, porque ellos tienen que dirigir el proyecto. Nosotros les vamos a ayudar, pero nosotros no vamos a poder hacer algo que esté fuera de lo que hay aquí. Y si es algo fuera, le tenemos que explicar el porqué. Cuando Tony ha explicado qué raza se va a poner y que no sé qué producto se va a hacer, pues entre nosotros lo tenemos que hacer. Nosotros tenemos que entender lo que hay aquí y nosotros venimos con nuestra experiencia. Así que esos año y 8 meses o 7 meses o 9 meses que nos queda para trabajar es en colaboración, en reuniones constantes de feedback. Y eso es coparticipar, es decir, co-crear entre todos esas ovejillas de Vilamós que queremos. Por tanto, lo primero es las personas, porque tenemos que hacer algo para aquí. Y nosotros somos investigadores y tratamos de ayudar a que podamos hacer eso. La segunda es impacto. En la mayor parte de los proyectos, sobre todo los que tienen que ver con investigación, y bueno, aquí está la fundación, todo lo medimos por número de publicaciones, patentes, bien. Pero ¿cómo hemos contribuido a mejorar la vida de la ciudadanía?
de los agricultores, de los comerciantes, de la sociedad en general. Entonces, la segunda área de trabajo es impacto. Y para analizar impacto hay cosas muy elementales. Primero tenemos que saber, no vamos a analizar lo que ha pasado después, que lo haremos, pero primero tenemos que ver dónde estamos. Así que también empezamos ahora mismo para saber cómo estamos, cómo estabilamos ahora. Antes de empezar a hacer nada, tenemos cómo es la economía, cómo está, cómo es la sociedad, cómo se toman las decisiones, etcétera. ¿Vale? Porque es que si esto sale bien, que va a salir bien, es que van a cambiar estas relaciones sociales, es que van a cambiar muchas normas de percepciones, etcétera. Entonces vamos a ver, entonces tenemos que empezar ahora a saber, bueno, ahora solo tenemos una entelequia, que es una cosa dentro de 2 años, pero tenemos que valorar cómo es la economía de la zona, la parte social, el tema generacional, tenemos que conocer. Por tanto, vamos a hacer una pequeña auditoría de lo que hay. Porque claro, si no, no vamos a ver el impacto. Si luego voy a medir lo que ha hecho después, ¿con qué lo comparo? Con lo de otras zonas. Ostras, si lo tengo aquí, pues primero vamos a ver cómo estamos ahora y en qué cosas... Bueno, bonito y barato es complicado, es decir, probablemente hay cosas que al final saldrán muy bien, otras no saldrán tan bien, hay muchos objetivos, hay impacto ambiental, hay impacto económico, hay impacto social, no sé cuántos indicadores, algunos saldrán mejor, algunos saldrán peor, pero también tenemos que saber, con lo primero que he dicho, que globalmente, qué le ha parecido al territorio, sí, bueno, con cosas buenas y cosas malas, sí, globalmente hemos mejorado. Por tanto, la segunda línea de trabajo nuestra es impacto, conocer lo que hay. Iremos ayudando en la medida de lo posible, va a decir qué tipo de raza, que no sé qué tipo de producto, qué tipo de no sé cuántos, poco a poco, y al final en los últimos meses habrá un primer resultado. Año y 9 meses, siempre lo hemos hablado, es complicado porque, ostras, un proyecto que puede durar mucho más tiempo, lo estamos haciendo, hacemos un Project Express, digamos, en este sentido. Pero bueno, tendremos resultados, tendremos un impacto. Y también podemos vislumbrar el impacto a medio plazo. Porque cuando tengamos algunos datos, hay algunas cosas que irán, entonces podemos tratar de hacer algunas simulaciones de lo que puede pasar. Segundo elemento. Y tercer elemento, y con esto acabaría, es mercado. Es decir, una cosa es que podamos hacer un producto muy bueno, pero si nadie nos lo compra, y el riesgo sería, bueno, como estos vienen de la ciudad, y van a hacer un producto caro, pues vamos a hacer un estudio de mercado en Barcelona para ver si la gente compra en Barcelona. ¿Cuántos de Barcelona vienen aquí? ¿Cuántas veces vienen aquí? Primero tenemos que ver, bueno, qué tipo de producto hacemos, qué cantidad de producto vamos a tener, o sea, qué demanda vamos a tener potencial o no potencial, porque claro, si yo pongo, no, vamos a hacer 3 millones de toneladas de carne con 200 o 500 ovejas, pues es imposible. Entonces tenemos que adaptarnos un poco a la oferta a la demanda. Entonces, primero, local. Están dispuestos aquí los charcuteros, los carniceros, las tiendas a poner un sello, porque haremos un sello, probablemente dirán, no, aquí somos ovejillas de Vilamós y aquí nosotros vendemos este producto, vengan aquí y van a tal. Bueno, y luego van a ir turistas y esos turistas luego vuelven a sus países y a lo mejor les interesa y a lo mejor resulta que comercio electrónico puede ser interesante para llegar a donde está y no tenemos que estar en transporte logístico para ir a tiendas y no. Ya veremos, no sabemos o sea, yo no puedo prometer al principio del proyecto que vamos a ganar, si tenemos una inversión de 1,5 millones, que vamos a ganar 5 millones y que por tanto va a haber un retorno a la inversión. No lo sabemos porque no sabemos qué va a salir, pero que sí tenéis que saber que vamos a hacer todo lo posible por maximizar el impacto de lo que se genere globalmente. Y nosotros aportamos aparte. Por tanto, el tercer elemento es mercado. Es viabilidad también económica, viabilidad social. Así que los 3 elementos que CREDA modestamente va a aportar en este tema es la parte de las personas, la involucración de las personas. Son ciencias sociales, por tanto, sabemos cómo coordinar aspectos. Va a haber gente con intereses muy diferentes, y ha aparecido en prensa, entonces comentaban lo que la gente, antes de empezar a saber, ya la gente empezaba a hacer expectativas de lo que tal. Bueno, va a haber intereses muy diferentes, vamos a ver cómo los coordinamos, cómo los aglutinamos, hacemos como Fuente Ovejuna, un poco todos a una. La segunda parte es impacto, porque no se trata de hacer publicaciones, son impacto, y la tercera es mercado y viabilidad económica. Muchísimas gracias.
Bueno, muchas gracias por esta acogida y de verdad estoy muy contenta de estar aquí. Estoy muy contenta de estar aquí porque la razón por la que trabajamos en la Fundación es para impulsar iniciativas como esta. Somos una fundación del sector público adscrita al Ministerio de Transición Ecológica y hacemos, como nuestro propio nombre indica, un trabajo por preservar el capital natural, la naturaleza. Y esto nos lleva a trabajar, por supuesto, en la conservación, en la restauración de los ecosistemas, pero también a trabajar mucho ante los factores que causan la pérdida de biodiversidad y a tratar de integrar el papel que tienen los recursos naturales en los sectores productivos. Es decir, que para trabajar en biodiversidad, al final terminamos trabajando con las personas, con los mercados, con las ovejas. Y eso creo que es una idea importante, porque el trabajo de la Fundación pues, abarca tanto nuestro trabajo en espacios naturales como en espacios urbanos y en grandes ciudades como en el medio rural. Y lo que buscamos con nuestras líneas de trabajo es realmente fortalecer el papel de la naturaleza y en estos entornos el papel de la naturaleza como motor de desarrollo. La Fundación está gestionando en este periodo 2021-2027 más de 900 millones de euros de fondos europeos, aparte de fondos nacionales, de los cuales más de 130 se dirigen a nuestra línea de trabajo de bioeconomía, en la cual se inscribe este proyecto. ¿Y qué buscamos hacer con estos fondos? Porque la financiación no es el fin, es el medio, ¿no? Pues buscamos, como punto de entrada de nuestro trabajo de preservación de la biodiversidad, justamente eso, proteger los servicios ecosistémicos de los que depende directamente la actividad económica y en particular el sector primario. Pero también, por supuesto, generar oportunidades económicas y sociales y garantizar que haya una producción y una sostenibilidad. Para eso hemos puesto en marcha esta convocatoria de bioeconomía. Realmente han sido 2 convocatorias y en este momento tenemos en marcha pues ya más de 97 millones de euros en proyectos, que es un volumen importante, de trabajo. ¿Qué buscábamos con estas convocatorias? ¿Para qué era esto? Bueno, buscábamos proyectos transformadores, innovadores, porque pensamos que realmente la conservación de la naturaleza, la puesta en valor de los servicios ecosistémicos requiere enfocar la producción y el consumo de otra forma. Y en este sentido creo que este proyecto refleja muy bien esta idea que queríamos poner en práctica, porque tiene, como ya se ha explicado en la mesa, esta doble vertiente de abordar los problemas ambientales, el cambio climático, la lucha contra los incendios, con los problemas sociales de dignificar la provisión de pastor, dar oportunidades, anclar personas al territorio. Otra cuestión importante que queríamos realmente poner en práctica con esta financiación era la dimensión de transferencia de conocimiento. Estamos en un momento de cambio, de hecho el PRTR tiene una T de transformación que dice claramente que estamos transformando la sociedad hacia un mundo mejor y más sostenible, y para eso necesitamos tomar decisiones basadas en la ciencia, conocer la innovación que se está produciendo y aterrizar eso en el territorio. Creo que este proyecto también ejemplifica muy bien cómo eso se puede llevar a cabo y lo vemos en la agrupación, donde hay 2 administraciones trabajando con 4 centros de investigación que nos van a permitir precisamente combinar innovación y tecnología con unas necesidades muy concretas del día a día de la población. Y luego también otra cosa que queríamos, o que para nosotros fue muy valiosa de este proyecto a la hora de evaluarlo, es esa idea de colaboración y de aprendizaje. Toda esta financiación que estamos poniendo en práctica, que quiere impulsar transformaciones, al final tiene que generar un conocimiento que se pueda replicar. Y en ese sentido es muy importante todo lo que ya se ha mencionado de los datos, del aprendizaje, de los manuales, de saber qué es lo que funciona, qué es lo que no y por qué. Y ese intercambio con otras localidades, ¿no? Como hablabais antes de Somiedo, de Mongolia, o es que sois muy internacionales. Entonces, nuestro papel como fundación, aparte en esta fase de diseño de la convocatoria y de tratar de aterrizar
estas ideas transformadoras en una orden de bases que tiene su reto, porque tiene sus implicaciones jurídicas y complicaciones y demás. Y aparte de la fase de evaluación, y en esto la verdad es que tengo que daros la enhorabuena porque se presentaron más de 160 iniciativas y se aprobaron solo 56, es decir, solo los proyectos muy buenos llegaron a conseguir financiación. Estamos ahora en una fase pues la más interesante, ¿no? Donde realmente pasamos a la ejecución. Y ahí el mensaje que yo quería trasladar y que quiero trasladar con mi presencia aquí es que nuestro papel no es solamente el de canalizar los fondos, que también, muy importante, pero también el de acompañar todo este recorrido. Podéis contar con nuestra ayuda. De hecho, los proyectos tienen un tutor específico que es el que está en el día a día y que os puede ayudar en todo este camino de ejecución de fondos europeos, que sabemos que tiene componentes difíciles y que, bueno, no es que sean difíciles, que hay que conocer y que hay que entender y que para eso estamos y que nuestra misión es que el proyecto logre todo su impacto y que al final del proyecto no haya ningún problema con la certificación. Así que en eso, por favor, contad con nosotros. Y otra idea que también quería resaltar es que también podemos apoyaros en la comunicación. Estoy de acuerdo en la importancia de todos esos mensajes que ya habéis trasladado, de que por un lado hay que contar lo que hacemos, pero también tenemos que aprender y que trasladarlo a otros. Y esa es una de las cosas que desde la Fundación estamos trabajando para poner en marcha espacios de diálogo entre distintos proyectos. Lo comentaba, me parece que antes Guillem, en este momento entre los 56 más 20, 76 proyectos de la línea de bioeconomía, hay muchos que trabajan ganadería extensiva, que se enfrentan a los retos de la comercialización, por ejemplo, de la certificación de marcas, etcétera, etcétera. Y aunque no todas las soluciones son extrapolables, yo estoy segura que esos intercambios siempre son enriquecedores y que bueno, contad con nosotros también para ese diálogo y esa conexión entre proyectos. Y bueno, terminar diciendo que el trabajo de la Fundación continúa, que la línea de trabajo de bioeconomía está para quedarse, los fondos PRTR, yo estoy muy contenta de poder decir que ya los hemos concedido, están todos concedidos, pero vamos a seguir trabajando y movilizando fondos adicionales, FEDER, para poder sacar una nueva convocatoria de bioeconomía con estas características el año que viene. Y que también tenemos otra herramienta interesante, y os la cuento porque puede ser complementaria de muchas de las iniciativas que están aquí saliendo, que es el programa Emplea Verde, que está dirigida a la capacitación en sectores o actividades que están vinculadas con el empleo verde, con la transición ecológica, y que tiene como aspecto interesante que puede financiar proyectos de capacitación, es decir, cursos, y hay bueno, muchas ideas que han surgido aquí en torno a esto, pero también pueden financiar cursos, capacitación práctica para personas desempleadas, donde se contempla también la contratación, subvencionar la contratación de la persona durante hasta 2 años. Entonces, bueno, la idea es que la Fundación pone en práctica distintas herramientas porque los problemas a los que nos enfrentamos son complejos, lo habéis dicho, y creo que este proyecto ilustra muy bien esa complejidad de todas las dimensiones y de todos los niveles en los que tenemos que trabajar. No hay una sola herramienta que valga para todo, ni un solo proyecto, ni una sola subvención, sino que hay que articular todos estos elementos y yo creo que estamos trabajando en el buen camino. Bueno, para terminar solo me queda, por supuesto, desearos mucho éxito y también deciros que constato un indicador intangible, un factor de éxito intangible, que es el entusiasmo de las personas implicadas en el proyecto. Así que estoy segura de que lo vais a llevarlo a muy buen fin. Muchas gracias. ¿He sido yo? Perdón. Terminamos, recreo.